Have you seen the young man, the drunken old lout? L'estereotip de l'irlandès ebri és una cosa que podem corroborar si sortim a veure l'ambient de festa als carrers de Cork. El binge drinking o consum excessiu d'alcohol és una realitat i davant les alarmants xifres de l'alcoholisme irlandès és necessari preguntar-nos quina és la causa d'aquest comportament social que desemboca en uns alts nivells de problemàtica a Irlanda. Per tal de treure l'aigua clara de la nostra investigació, comptem amb en Kieran Keohane, sociòleg i catedràtic de la Universitat de Cork, autor del llibre Cosmopolitan Ireland, en què dedica un capítol a parlar del binge drinking i el canvi que ha sofert un dels llocs més emblemàtics de la cultura irlandesa i el consum d'alcohol, el pub. The question is really, when does alcohol become an object of interest? And it becomes an object of interest in the 19th century, because on the one hand it's a matter of political control, it's another, and it's also a source of revenue. So the state has a huge investment in alcohol, not in prohibiting alcohol or limiting alcohol, but in controlling the flow of it. En efecte, la regulació del consum d'alcohol tenia un interès per part de l'Estat quan els impostos van començar a anar de la mà del consum de beguda. Amb la tendència imperialista que dominava la política irlandesa del moment, l'interès estava en mantenir el poble ebri perquè no s'adonés de les terribles condicions en què vivia. L'home commemorat en l'estàtua darrere meu, Father Matthew, va ser un important sacerdot evangelista que liderà un gran moviment a favor de l'abstèmia a la Irlanda del segle XIX. El seu lema era «Una Irlanda sòbria és una Irlanda lliure». És a finals del segle XIX i a principis del segle XX quan el consum d'alcohol comença a ser altament controlat i regulat a Irlanda. Aleshores apareix un dels elements fonamentals de la societat irlandesa i del consum d'alcohol. The institution here that Ireland is famous for, of course, is the pub, the public house. What is the public house? Public house is a particular kind of a house. It means it's like a public park or a public facility or whatever. It means that this is a house, this is a premises licensed by the state. It's a state institution, really, and it controls alcohol. El control s'establia per mitjà dels anomenats Licensing Acts, que estipulaven les persones que podien entrar al pub, les begudes que es podien servir i les seves graduacions o bé les hores d'obertura i tancament. Els pubs esdevingueren el paradigma de la socialització entre persones. Molts d'ells propers a teatres servien com a llocs de reunió abans i després de la funció, sempre amb la cervesa com a element central de les converses i símbol de l'intercanvi entre persones. Així com en altres cultures ho és el cafè en els respectius cafè-bars, el pub fa el mateix en un lloc significatiu, gairebé com un ritual i controlat de cara al consum d'alcohol. Però en els últims 20 anys, el pub tradicional ha sofert una gran transformació cap al rol de superpub. At what point does the pub become problematic? It's when the pub ceases to become a pub. When it's no longer, let's say, a place that's governed by one license holder, but is maybe part of a chain, an industrial scale of pubs, and the primary purpose is to move product. And that is what's now become known as neoliberalism. Neoliberalism means a return to classical liberalism, which means the market governs. The market has one interest and one interest only, which is to generate profit, as much profit as possible, by selling as much product as possible. So if you think that if the state imagines that it can step out of the regulation of alcohol and let the market do that and let the subject, as it were, leave the subject to the mercy of the market, then you get a massive alcohol problem. Amb el canvi dels Licensing Acts als anys 1998 i 2002, l'aixeta és oberta i de sobte l'alcohol comença a ser més present i accessible. La figura del taverner propietari d'un negoci familiar és substituïda pel bar manager professional pertanyent a una gran corporació empresarial. Els pubs es transformen en nightclubs a les 11 de la nit i passen a tancar a les 3. Disminueixen el nombre de taules i seients per deixar la beguda i es posa música a alt volum, perquè la gent ja no es pugui socialitzar amb converses, tot encarat a fer que la gent begui més.
es comencen a oferir llicències per a la venda de begudes a restaurants, supermercats, off-licenses, garatges, cafè-bars, etc. Comença a aparèixer una tendència creixent entre els joves a aconseguir alcohol en llocs on és més barat que al pub i fer la festa a casa. Quedar-se és la nova manera de sortir, i això només fa que augmentar el binge drinking i la privatització i individualisme creixent en l'actual societat. Hi ha alguna solució possible a aquest problema? The pub needs to be re-regulated. There needs to be a new set of licensing laws that take much more seriously the danger, the damage being done in this way, and regain control of a situation that young people and individuals, that's not to say that people can't control themselves, of course they can, but they need the support of larger institutions to enable them to do that.